Un dels instants emocionants d'aquest cap de setmana es va viure diumenge a la plaça de la Pagesia de Tarragona. Va ser el retorn de les Contalles de Sant Magí. Feia 2 anys que no es podien veure a causa de la pandèmia i la darrera entrega va ser la del 2019. Aquest ball explica la vida de Sant Magí a través de 7 quadres escènics. La representació mostra el miracle, el martiri i la mort del sant. Els encarregats d'interpretar les Contalles van ser els membres de l'Esbart Santa Tecla, que van omplir els 2 passis amb totes les invitacions exaurides.